em dic Joni Pujol, vaig néixer el 19 d'agost del 93 a Santa Caterina de Girona i bueno, he viscut quasi tota la vida aquí anglès, menys un any quan tenia 10 anyets que vaig anar a viure a la Cellera. I a part d'això no, sempre he viscut aquí anglès. Després, estudiar o treballar, estic treballant al barc al Mariner d'aquí anglès des de fa ja 2 anys i bueno, n'estic molt content. És una feina que m'agrada bastant, la veritat. I doncs res, hobbies dansa, en principi, és l'únic que m'emotiva, dansa urbana. I bueno, també els videojocs, la consola, també amb els amics, també m'agrada bastant. Doncs el primer lloc que he triat és aquí, a la Massacre. Per què? Doncs perquè des de fa ja molts anys que amb els amics sempre ens ajuntem aquí, ens ajuntem tots aquí. I és un lloc on hem viscut de tot. Tot i que no sigui gran cosa, aquí ho hem fet de tot. I bueno, ja des de, deu fer 2 anys o així, que ja la gent aquí des de les 4 de la tarda ja estem aquí replegats, fins, bueno, després a la nit també, després de sopar la gent també puja aquí dalt i estàs amb els amics i així. I després l'altre lloc que he triat és la Font del Canyo, perquè tot el que estic visquent ara aquí de petit ho he viscut allà. O sigui, jo de petit a la Font del Canyo sempre estava allà, sempre estava jugant per allà, amb els amics, a Palomato, em sembla que es diu, o no sé com es diu, i a part que, bueno, és molt maco de veure. Fa tot just una setmana vaig anar amb la xicota a fer un passeig, i, hòstia, és maco. I ja està. Doncs això, que fins aquí la meva entrevista, i espero que us vagin molt bé les gales 2013. Adéu.